Hola, benvinguts una altra vegada a la teca. Avui farem un plat que és molt típic, que és l'estofat de carn. És un plat molt tradicional i que es cuina doncs, a moltes llars. O es cuinava, vaja. Avui dia està una mica en desús, però bueno, la intenció és de que es torni a cuinar. Mireu, per fer aquest plat doncs, necessitarem carn tallada així a tacos. Després necessitarem unes patates, també tallades així a trossos com no massa grossos. Una ceba també tallada, mal tallada a trossos. Una mica de pastanaga. Tomàquet també tallat, sense trinxar. Uns alls. Unes herbes, que hi podeu posar farigola. Després jo també hi he posat un paquetet d'herbes que ja venen fetes, que també estan molt bé. I també necessitarem una mica de clau i pebre. I també un bon xorro de vi i una miqueta d'aigua doncs, perquè es vagi coent tot. No podem oblidar-hi també posar-hi un toc de xocolata. Aquí teniu la xocolata, que la ratllarem i la afegirem en el suc de l'estofat, que li dona un gust molt especial. Bueno, doncs anem a començar a fer el plat. Bé, farem servir aquesta cassola fonda perquè així es quedarà tot l'estofat molt més concentrat. Posarem un bon raig d'oli. Encentrem el foc i el primer que farem serà rostir una mica la carn. Quan ara estigui l'oli calent, tirarem la carn. Primer li posarem una mica de sal. Així és. Després, si cal, ja rectificarem de sal. Bé, anem tirant la carn. El foc ben viu. Ho deixarem un parell de minuts més o menys i a continuació, bueno, i també hi tirarem la ceba, que també quedi una mica rossa. Ja veieu així tallada a trossos. I també hi afegirem la pastanaga. També tallada així a trossets. Bé, ja veieu que està quedant la carn ja una mica rostideta. I ara el que farem serà posar-hi el tomàquet. També així mal tallat. També donant
i unes quantes voltes, que quedi tot ben barrejat. I posarem una miqueta de clau i el pebre. Ho salpebrarem una miqueta per aquí. I donarem les voltes. I afegirem les herbes. També trencadetes, tallarem una mica les tisores. El canotillo aquest d'herbes també. Els alls en pell. Uns 4 o 5 grans d'all. Li donem unes voltes. Uns 5 minuts més. Ja podeu veure que la carn ha fet una mica de suc. Ja s'està estovant. Ara el que farem serà ja abocar-hi les patates. Ho anirem barrejant. Tirarem la resta. Li donarem la volta. Baixarem el foc. I tirarem el vi, la copa de vi, una mica de sal, parelles culleradetes rases, i a continuació una mica d'aigua. Més o menys que quedin mig cobertes les patates. Tot això ho remenarem.
Així, una miqueta més d'aigua. Bé, ja n'hi haurà prou d'aigua. Ho deixarem a foc ben baix fins que quedin estovades les patates. Això aproximadament serà una hora. A foc ben lent. Poc abans de que s'acabi de coure hi afegirem la xocolata ratllada i li donarà aquest to especial que hi queda molt bé. Ara ho taparem. I que vagi fent xup-xup. Bé, l'estofat ja porta uns 3/4 d'hora, aproximadament. Ara li dono unes voltes, mireu ja com ja gairebé les patates estan cuites del tot, gairebé. Ja es va espessint el suc. Tenim el foc ja baixet. I ara hi tiraré la xocolata que ja tinc ratllada. Això ho barrejarem ben bé. I ho acabarem i ho deixarem el quart d'hora que falta i ho deixarem reposar doncs 24 hores més o menys, perquè queda més bo una vegada reposat, queda com més concentrat i queda molt millor. I ja tenim un plat per dinar. Diumenge menjarem estofat apa, ho deixarem coure quart d'hora, parem i fins demà. Mireu com ha quedat l'estofat. El suc, ja veieu que ha canviat el color, ha quedat més espès i més fosc. Això és degut a la xocolata que vaig posar-hi. I ara, doncs, procedirem a emplatar-ho. Mireu, que ho teniu, la textura, el suc ha quedat molt espès i molt concentrat. Fa una olor estupenda. Llàstima que no estigueu aquí per provar-lo, però bueno, espero que us animeu a fer-lo. Si us ha agradat el plat, doncs doneu-li el dit. I si voleu continuar veient els meus vídeos, ja ho sabeu, subscriviu-vos, que us esperen nous plats tradicionals. Fins aviat!